Benvinguts a l'escorxador de RAC+1. Des de la sala Cotton Club de Casino Barcelona, amb tots vosaltres, Guillem Estadella! Bona nit i benvinguts i benvingudes a la sala Cotton Club del Casino Barcelona! Aquesta gent acabarà a trets. Bueno, benvinguts i benvingudes de nou a l'escorxador de RAC1 i RAC, sense que estem molt contents de ser de nou aquí amb aquest meravellós pori que és guapo, simpàtic. No ha vingut perquè hi havia tapes gratis. Mira com aplaudeix. Aplaudeix perquè no pot cridar, perquè té una croqueta a la boca. Sí, fora aplaudiment pel nostre jurat, Ernest Codina, del Matina Codina, Mònica Usar, la teòloga de RAC1 i RAC, sense i coordinada de RAC, sense Albert Buscarons. Fantàstic. Escolta'm una cosa, Codina. És que abans de començar la gravació estaves explicant que t'ha donat per anar a cagar a les 5:45 del matí. Sí. Endavant. Bueno, és que, breu, breu, no, és que sembla que només sigui jo que tingui un horari i unes rutines, no? Vull dir, més o menys tothom té el seu moment diari. Almenys a mi, jo tota la vida m'ha anat canviant. O és de matinada o és al migdia. Ja. A matinada em puteja, perquè és just abans d'entrar al programa, a vegades estic fent feina i puc arribar a començar un minut tard en funció del que hagi menjat el dia anterior, clar. Això, com li expliques al director? Hòstia, vas començar 5 minuts tard, bueno, clar. Estava cagant. I és que és cada dia. No, passa. Llavors, que aquelles hores tots us coneixeu les merdes, no? Perquè sou 4. Sí, sí, literalment, Albert, literalment. I ha arribat, hi ha hagut algun dia que no he esmorzat perquè m'he menjat tots els gasos d'algun locutor important d'aquest país que lidera la franja del matí, per dir alguna cosa. Perdona un moment, Ernest, estàs dient que... No. Que Jordi Basté caga abans del món a RAC1. Perdona, locutor important del matí. Bueno, és que fa sol el programa el Jordi Basté. Avui li han donat el millor programa de ràdio a tot un equip. Allà hi ha molts professionals. En cap cas he parlat de Jordi Basté. Si canviem de tema... Escolta, que... No. S'està complicant, això. Però a més, no, les estrelles també caguen. Sí, clar, però no cal explicar-ho. No? Vull dir, tots sabem què fem. Mònica, tu fas caca? Sí. Intentem apujar el nivell d'aquest capítol, hora, no, sisplau. A quina hora, normalment, quan t'agafa? No tinc un horari. No. Ve quan ve. I tu, Albert, com vas? Soc un rellotge. Jo, si menjo, cago. L'altre. Això és així, però em va bé la vida, així, no? Sí. Cosa dolenta fora del ventre, endavant. Això sí, de veritat. Va, per favor. A mi em van dir, aniràs a fer de jurat d'un podcast de molt nivell humorístic. No, he de dir-vos una cosa. Aquest podcast ha sigut la millor estrena de RAC+1 del 2022. Ei, ens parlen doble, ens parlen doble. I això és gràcies a vosaltres, que ens escolteu. Vale, anem a pel primer... o sigui, l'únic combat d'avui, perquè ara fem canviat el format. Vale? Vull que rebem amb un fortíssim aplaudiment a una veu conegudíssima de la casa, treballa al versió RAC1, quan no hi és el Toni, ho presenta ell. Fora aplaudiment per Marc Serra! Bravo! Què tal? Com estàs? Com estàs? Gràcies. I que no parin aquests aplaudiments, si us plau, per rebre a un home que viu de la tele i treballa a la ràdio. Fora aplaudiment per Rocco Steinhausen! Metal. Molt bé. Metal. Què tal, Rocco? Home. Molt bé. Escolta, estic molt content que ens hagi presentat a Don Johnson de Corrupció en Miami, sí, eh? Sí, perquè sí. Realment, escolta'm, ho has sí. clavat, eh? Sí. És el seu fill, és Sonny Crockett, fill. Molt bé. Com es nota que ets un home gran perquè no entens res? Va, és que són bromes de boomer, eh? Sí, també, sí, ara que ho penso, és que és veritat. Ell es fica amb això, sempre. Sí, a mi també clar, es fica moltes vegades sí, en directe. Sí, sí, està molt bé la teva camisa també, Marc. Veig no que... busquis per aquí, ara. És molt hawaiana, també t'ho dic, sí, eh? Sí, i tu què? Vens d'esquiar o d'on vens? No, jo vinc una mica gris. Fot una calor, Rocco, que vens aquí amb una jaqueta. No, perquè me'n vaig després a un altre lloc. Escolteu una cosa, no podeu sortir d'aquest requadre, vale? Tu, Rocco, aquest és el teu requadre. Aquí us enfrontarem un amb un. És a dir, no podem arribar a les mans. No, de moment. Llàstima. Penseu que està aquí a prop Vila Olímpica i si hi ha algun guiri o una bajazo tonto. Vale? Deixa'm mirar, abans de tot, si hi ha alguna persona que hagi passat pel meu llit. Hosti, Rocco. No acabarem mai, doncs, eh? No. No veig ningú. Va, endavant, ja podem tirar. Pues va, 3, 2, 1, Rossi! Gràcies. Sou un públic fantàstic, com diria el Rocco. Perquè ell es dedica a animar el públic. Bueno, es dedicava abans, el que passa que els deprimia, crec, eh? Llavors va canviar la història i va passar a Twitter. Perquè ara el Rocco, no sé si ho sabeu, és un tuitaire
Jo recomano que el seguiu perquè només fa tuits, que està obsessionat amb la Colau, obsessionat. Si un dia la veu pel carrer li fotrà una castanya, perquè ella sempre és anticolau, anticolau, aquí hi ha una merda, aquí hi ha una bossa mal tancada, aquesta estàtua té una guixada, vull, està obsessionat amb la Colau i amb les rates, tot el dia les rates, he vist una rata, faig un tuit, fa arroba Marc Serra, que no sóc jo, que és un regidor, i la merda m'arriba a mi i Rocco, que ho sàpigues, que ara he d'explicar-ho això. I és raro que s'obsessioni tant per les rates treballant a la tele, no? Que és un lloc... A veure, vull dir, està ple de gent maca, també, però bueno, de vegades s'escapa alguna ratota. Sobretot, feu-li retuits al Rocco, perquè fa una cosa molt maca, que és que quan està en directe al programa, quan està fent la seva secció, ell es programa els tuits. Ells no els fa en directe, els deixa programats. Doncs a les 15:35 l'exclusiva es publicarà. I llavors sap greu de veure que té dos retuits. Vull dir que si teniu un moment, sabeu, doncs, si us va bé i esteu a casa i esteu avorrits, doncs feu-li un retuit també. No, ara parlant seriosament, el Rocco doncs, ha treballat en llocs de prestigi, no? Amb gent de prestigi. Espera't, com era? Qui eren? Ah, no, ho tinc apuntat. Va, perfecte. El Rocco ha treballat doncs, a l'Aerocities, per exemple, TNT, ja no recordo ni quin programa era, crec que ells tampoc se'n recorden ja. Ha treballat a Telecinco també, a Antena 3, amb el Jordi González, no? Que la gran pregunta és quan marxa, no? I no ho sap ni el Rocco. És estranyíssim aquest tema. I a mi, realment, o sigui, em fascina, Rocco, fascina que et preocupi tant la neteja quan tu treballes en la teleescombraries. És que em preocupa, és que em preocupa. És així? Bé, ja està? És així, sí. Ja has fet tota la merda que volies... Sí, sí, sí. Hi ha alguna cosa més que m'ho... Després t'ho explico, després t'ho explico. Sí. T'ho dic perquè jo tinc molta merda de tu, també, eh? Tira. Bueno, ell és el segon. Quan el Clapés no hi és, ell està allà de suplent. Sempre serà el segon. Mai serà el primer. I van passant els anys... i no li arriba l'oportunitat. I així estem. I Marc, tu hauries de pensar què fas, perquè clar, el Clapés continua i continua perfecte. I tu van passant els anys i sempre un dia aquí, un dia supleixes allà, una hora perquè té una cosa que fer l'altra. Tu van passant els anys i continues la versió com jo també, eh? Sí, sí. Perdoni, vostè no té que interrompre. Perdoni, digui. La meva secció del quadre, és la de gana del versió. Digui. La de gana. Sí, sí. Llavors, clar, a partir d'aquí, jo sé que estàs fent molta promoció interna dintre de la casa, perquè a més parles molt de RAC 105. On? Oh, sí. De RAC 105? Sí, sí. Quan no hi ets, aquests senyors aquí presents. Parles molt de tant en tant en el programa de RAC 105 i també internament per la casa també parles molt de RAC 105 i a més m'arriba notícies de que estàs fent molta pressió perquè t'agradaria presentar alguna cosa a RAC 105. RAC 105? Sí. Sempre és benvingut, sí. Sí? Sí, home, sí. Tens el Codin aquí davant? Sí, home, sí. Qui l'has de tota la vida? Perquè em diuen que t'agradaria presentar els matins de RAC 105. No he dit mai això. No he dit mai això, eh? Clar, que has de dir davant d'ell. Quina tensió que està generant ara, eh? Home, la gent no s'ho està passant bé, eh? Sí, sí, però... Ara hi ha molta tensió aquí, Rocco. No, no hi ha tensió. I d'estar sortint al quadre. Torna al quadre. Torna al teu quadre, coi. Mira-li la cara. Torna al quadre. Tu saps molt bé que jo porto... Escolta'm, tu saps molt bé que jo porto molt de temps, eh? Fent durant exclusives. I les meves fonts dintre de la casa em diuen que tu estàs fent números... Per fer Rocco, el salt a l'altre. Espero que això sigui una broma, perquè estàs liant una traca aquí, que jo demà pujo a la 17 a parlar, eh? Però no pateixis, que de vegades un es posa a presentar el morning de RAC 105 i dura 3 mesos, eh? Tu mateix, és a dir, tu vas de nen bon per la casa, eh? Saludant a tothom i amb aquesta careta que tens d'Àngel. Sí, però tu per darrere la fots. I a la mínima que puguis, quan veus que el versió no pots... Doncs ara intentaràs fer-li el salt al Codina. Però per què ve això de RAC 105? Bueno, doncs ve perquè m'arriben les informacions que em diuen que estàs intentant fer alguna cosa a RAC 105 a partir de la propera temporada o l'altra, però en qualsevol cas que tu vols fer-ho ja. Jo no sabia res, eh? No, clar. Jo no sé. Només acabarà rostit, això, de veritat, això passa Rocco. Sempre. Quan truques a la... Escolta, que és veritat que muntes alguna cosa, que et prepares, que et fitxes per aquí? No, jo no sé res. Com el va passar amb la Cristina Puig, no? Li vaig dir una sèrie de coses i jo no presentaré el... Cristina Puig, bona nit, què tal? Gràcies per acompanyar-nos. Que aparegui per aquí. L'amiga del Rocco, així gràcies. Que, gràcies. Gràcies, Marc. Així que tu mateix, Codina.
Bueno, tingues les orelles posades perquè a la casa passen coses. No, sí. I em sembla que no t'estàs enterant. Com diria, no, Marcelí, no rei, com diria el senyor Marcelí, no em ve present. A més, llevar-me tant d'hora crec que no em faria gaire bé. Al Versió vam intentar una vegada fer el programa dels matins i a l'hora de dinar estàvem tots morts. Vam intentar-ho, però no vam tenir gaire èxit. Escolta, el Rocco, a banda de ser un boques de categoria, un bocaxancle de categoria, com sí, heu pogut comprovar, és un tio guapo. O sigui, bueno, s'ha de reconèixer, vull dir, té el seu estil. Avui ve vestit una miqueta de Tom Cruise de rebaixes, no? Una mica de Tom Cruise de segona generació. És així, però... Mira, aplaudiments, eh? Compren, crec que compren la teoria, la compren. Home, no, guapo. Però és un tio guapo. És un tio guapo... I, comparat amb qui? És un tio guapo, però amaga diversos misteris. Primer, que jo crec que ell sap quan el González anirà a Austràlia i no ens ho diu. I l'altre misteri que amaga és que no sabem quants anys té. I quan dic que és un misteri que amaga, vull dir que amaga, vull dir que no ho ha explicat mai. No sabem quants anys té. És el Benjamin Button de la ràdio, no? El que passa que va una mica al revés, no? Cada vegada més decrèpit el veig jo, però bueno... Però no, però ho porta bé, el tio és guapot, ho porta bé amb el seu rellotge. Què passa? Què digues? Què passa? No fot, no em toquis la panxa, eh? Què passa? Mullida com ha d'estar. Bueno, dic que el Rocco és un tio que amaga la seva edat, la veritat és que no ens ho ha dit mai a ningú, i em consta que hi ha una anècdota, perquè clar, van passant els anys, vulguis que no, de fet l'aspira l'ambulància aquí fora, amb un respirador, i van passant els anys i ell s'ha de renovar el carnet de conduir i el DNI i totes aquestes coses, com la gent normal, eh? I es veu que ell va anar a la comissaria i bueno, és clar, el senyor allà, pues en castellano, perquè els policies parlen tots en castellà, ja ho sabeu, bueno, su fecha de nacimiento, i el Rocco li va dir: si te la digo, te voy a matar. Així se les gasta Rocco Steenhoiser. Ara, guapo de nassos, jo crec que és un tio que té èxit perquè està a totes les televisions, a tot arreu, rempinyant coses d'un lloc a l'altre, doncs de RAC agafa uns diaris, d'avui TV doncs agafa unes croquetes, ara ha fet uns biquinis que hi havia aquí. La supervivència quan treballes en aquests mitjans, no? Això va una miqueta així. Però malgrat tot, que és un tio guapo i amb èxit, hòstia, és client del Lidl i el Mercadona. És que no, vull dir, no, és que no s'entén, és promotor. Ell va comprar les coses quan estan a punt de caducar, sabeu que posa allò... caducitat immediata. Doncs el Rocco està allà sempre amb la caducitat immediata. I Rocco té de dir, que el Lidl, quan et veuen, tanquen la persiana. No et volen saber res de tu, res de tu. Gràcies, Marc, gràcies. Ets encantador. Sabia que el Lidl sortiria per algun lloc, però vaja... Que ara està obert, no, el vídeo? De fet, la botiga que hi ha al costat a la ràdio és gràcies a mi. Ah, sí? Està oberta gràcies a mi, perquè els hi vaig buscar el local jo. Bueno, crec que va haver-hi un problema amb una intoxicació d'unes carns, però continuen oberts. Bueno, escolta'm... Una abraçada a la gent del Lidl que... Sí, el cap comercial. Que no ens patrocinen. Escolta'm, el Marc té un problema. El problema perquè... Saps d'aquells companys de la ràdio que no els... Localitza bé, Rocco. Localitza bé, que sí. Sembles el Cárdenas. Escolti'm, faci'm el favor... Al haver treballat amb ell, doncs a lo millor se li ha enganxat algú... No he treballat amb ell. Ah, no? No he treballat amb ell. Doncs ho sembla, Bueno, si vols, doncs no. Jo crec, Rocco, que estàs en el lloc ideal perquè digui els seus anys. Voleu que ho digui els anys o no? Sí! Jo crec que ara és el moment ideal perquè caigui la careta... Però, escolta'm una cosa... I quan digui 65, que hi hem morts aquí a terra fulminats, eh? Perquè, a veure, la forquilla... O digues la forquilla. Digues la forquilla. Marc, és un gran secret. No el penso dir. L'única persona que ho sap del programa és la Xènia. Ah, la Xènia. És l'única persona, sí. Perquè me la va robar un dia el carnet del DNI i ho va mirar. I és un drama. Però ella m'ha promès que no dirà res. És un drama? La teva edat? És un drama que me l'hagi robat. En qualsevol cas, estic molt orgullós de la meva edat, però vaja, no la diré mai. És un secret. Igual que hi ha molts secrets a la ràdio que no podem explicar. Què ho dius? Vols que expliqui un? Explica el que vulguis. Estàs segur? Sí, tu digues el que vulguis. No vas intentar una vegada lligar amb una persona de RAC1? Amb quina d'elles? Ho explico? Explica el que vulguis. I et va dir que no? I et va rebutjar? No em ve present, doncs, No et va present. Hi ha una persona ara de RAC1... Has tancat la llista, Rocco. Hi ha una persona de RAC1, una noia molt maca, que el Marc va intentar seduir-la,
Torna al teu quadrat, que espantes a la gent. No, no, perquè... Que ets Benjamin Button i els espantes. Torna al teu quadrat. Marc, sisplau, el públic em vol veure de prop. Sí, sí. Em vol veure de prop. Vols que ho preguntem? De fet, em fan fotos i tot. Fes-me una foto. Xato. Aquí a la càmera l'anaves a llançar, no? Ja, la càmera... Ja on ets, tu? Un tio aquí fent una foto primer pla. Ets d'Europa Presto? El Marc és bon noi, però sí que és veritat que no ha tingut gaire èxit amb les noies de RAC1, perquè no és una persona que... a veure, com ho explico? Perquè no li està fent faci... llarg, Rocco? No. Perquè... Escolta, se suposa que aquí... Codina, aquí se suposa que no tenen que interrompre res, ningú aquí, no? Jo no dic res, estic callat durant tota la seva, el seu speech, i aquí m'està interrompent tota l'estona. És que la gent gran no té paciència per res. Té tota la raó. Perdona, Rocco, perdona. Escolta, tu i jo no es portem gaire la diferència d'edat, eh? Perdó. Marc, fem una cosa. Què? Per respecte a tu, sí. No penso explicar aquesta anècdota amb aquella noia. Perquè és una noia, a més, està present aquí a la... Què m'estàs dient? Què m'estàs dient? No ho penso explicar. És l'Isabel Vinaixa? Isabel, ho has explicat, això? No fotis! No és l'Isabel Vinaixa, no. Vam dir que no ho diríem. No, està sentada per aquí. I no penso explicar, però la companya va dir que va ser molt, molt pesadet. I que no vas acceptar gaire que et digués que no. No em ve present. Parlant de coses que no acceptem... Ja, no li ve present res. Heu de pensar que el Rocco... Ell divideix la seva secció, el versió diferencia quan hi ha el clapés i quan no hi ha el clapés. Quan hi ha el clapés, els seus continguts, ell diu que són premium, seria discutible, i quan hi sóc jo, els seus continguts són basura. Basura, basura, i tinc molts exemples perquè ell es guarda aquests documents per quan no hi sóc jo, perquè el programa representa, segons ell, que té menys qualitat. Però si no enteneu ben bé de què estic parlant, us faig una llista del tipus de documents de sonors que em porta el Rocco. Mil maneres de morir, un programa clarament cultural. Tacaños extremos. Això està dedicat a la direcció de RAC1, però ells no ho saben. I... Aquest tros el tallaran, eh? Jo crec que sí. El tallaran. Però s'ha plogut. Jo crec que el doctor no però llavors, el tallarà. Però llavors em porta continguts com mi pene de 30 quilos. Un programa boníssim, boníssim. Hem de posar uns talls. I mis testículos de 60 quilos. Els testículos, doncs deuen passar més, suposo. Només falta, Rocco, mis huevos morenos en tu cara. Estic d'aquests continguts fins al morro. Ja està. Bueno, aquests continguts funcionen. Aquests continguts funcionen. Perquè, a més, després vaig al llistat de les descàrregues de la meva secció. Home, funcionen si tens... La meva secció és una de les 5 més descarregades del versió. La qual cosa, el contingut que faig jo crec que funciona. La qual cosa no hauries de dir res. Funciona. I a més, aquest tipus de continguts... Sí. Deixa'm parlar, per favor. Perdó. No pot ser això. No s'interrompa la gent gran. Una no altra ser... cosa que també escolta, heu d'aprendre. Escolta, no t'hi fiquis amb l'edat perquè tu també arribaràs, eh? Et penses que et quedaràs aturat en el temps o què? Tu no. Callo. Jo sé que a tu t'agrada aquest tipus de coses. Jo sé que a tu t'agrada aquest tipus de testicles de 60 quilos. Mis cojones de 60 quilos no m'agrada. No m'agrada. El clapés mai li venga aquest tipus de coses perquè sé que aquestes coses el posa molt nerviós. Però a tu sí, a tu t'agrada i a més disfrutes. Disfrutes de gent que té ous de 60 quilos. A partir d'aquí... Però perdona un moment. Jo et puc dir algunes coses... Com se suposa que disfruto de gent que té ous de 60 quilos? Perquè són aquestes coses... Com ho gestiones, això? Bueno, s'ha de veure el programa. En qualsevol cas, el programa existeix. No, home, una de les coses que el Marc sempre fa és intentar buscar friquis per la vida. I, a més, és una mica estil Cárdenas, sap? Que agafa els friquis, els ridiculitza... L'hem trobat, Rocco Stenhäuser! Gràcies per venir! Marc, per favor, vés al teu lloc. Perdó. Es ridiculitza, com feia Cárdenas en les seves millors èpoques, se n'en fot d'ells directament a la cara, perquè a més els truca i se n'en fot. I després, una de les coses que fa també és els porta al programa, els fa creure que realment són fantàstics i després darrere se n'en fot directament. Això és el que fa el Marc amb les seves seccions. Ja són molts anys que estàs fent friquis 3.0. M'agradaria, sisplau, que ja canviessis una mica de contingut, perquè, evidentment, els friquis es mereixen també una part important a la seva vida està als mitjans. I que no els hi diguem friquis. Tu et portes malament amb ells, els tractes d'aquella manera, però per darrere els ridiculitzes i per antena moltes vegades te n'enfots d'ells. Això no és veritat. Jo, per acabar, Rocco, et diré...
tu creus que els protagonistes de Mis Testículos de 60 quilos són premis Pulitzer o què creus que són? Són el que són. Jo només faig un reflex de lo que surt per la televisió. I llavors, a partir d'aquí, com sé que a tu t'agrada aquest tipus de continguts pajilleros, jo te'ls porto. M'ha encantat, eh? Nois, sisplau, Rocco, en aquest puntet... Sí, ves el puntet. Dóna les ulleres de prop, que no veu el gomet. És que m'agrada molt. El Rocco sembla que visqui al Raval, perquè tothom del Raval està durant sempre donant voltes amb la butxaca. Coffee shop, Maria, coffee shop. Vaig pensant. Molt bé. Començo jo. Et puc dir jo, Ernest, o quin és el teu rotllo? És que... Ho hem decidit abans. Ah, vale. No. D'aquest cop començaré jo, vale. I jo se t'estava saltant a tu perquè se m'ha fet llarguíssim aquest roast. Aquest... Bueno, hem parlat d'ell. Sí, hem parlat d'ell, hem fet al·lusions... Avisat, eh? Pensa sí. Que t'estic avisant del que pot passar la propera temporada. Estigues agraït amb mi. Poca conya que hi estigui en un incendi aquí i potser no arribem ni a demà. Ens estem flipant amb la màquina de fum, tio, en sèrio. Bon Marley, corta el rotllo. Hòstia. Això és contingut exclusiu per la gent que ho està mirant a YouTube. Hola. Endavant, Ernest, sisplau. No, jo volia tocar el Rocco per saber que no és un robot. Moment. Hòstia, doncs està fort el cabron, eh? No, perquè clar, com que no se sap l'edat que tens, no? He pensat això. Aquesta broma l'hem fet molt ja, Codina. Sí, no? És que ara continuant per aquí, no, Rocco? És que en riure-se'n de la gent gran no està bé, no ho feu més. Escolta, aquesta abraçada final que us heu fet no se la creu ningú, perquè jo, és de veritat, porto unes quantes batalles dialèctiques i una mica més vessa la sang realment aquí entre vosaltres. Mai a la vida. Codina, puc demanar-te una cosa? Ara, sí. Ara. Pots venir altra vegada i tornar a marxar cap aquí? Fes el mateix recorregut? Sisplau. Codina, sisplau. Puti vuelta, puti vuelta, puti vuelta, puti vuelta, puti vuelta. Gira't. Torna cap allà. Home, s'ha de dir que tens un bon cul, eh? Gràcies. Tu, en un local d'ossos, triomfaries com a ningú, eh? No sortiries viu, eh? Ho saps, no?, que no sortiries viu. Un local d'ossos, Ernest. Beer. No m'ho havien dit mai, però... Què és un local d'ossos? Ossos. Ah, home, és osso. Escolta, no sé, és la teva manera de comprar el jurat? Dir-me que realment triomfaré en un local d'ossos? És del Pirineu, o què? Em voleu proclamar guanyador, ja ho dic, perquè desqualificant el jurat. Endavant. No, no, realment, a veure, ha estat una batalla dialèctica sagnant. Heu estat tots dos molt bé. Molt finet i incisiu, Marc, de veritat, et donaria el vot. El que passa que després de l'exclusiva, perquè no pot parar d'unes exclusives aquest tio, està fotent aquí una batalla dialèctica, no? Un escorxador, i el tio no pot parar d'unes exclusives. Llavors, el fet de saber que la meva carrera professional perilla a RAC 105, això a mi em dona un avantatge de cara a poder-ho solucionar, i per tant el meu vot és pel Rocco aquesta nit. Bon aplaudiment, un punt a favor del Rocco. Qui va ara? Jo, Mònica Usart, quina injustícia. Mònica, vam compartir junts a plató, Ara calla! Calla, ja. Sé, ja. Vaig recolzar moltes vegades en directe. Afina el sonatone i calla, Rocco. Escolta, parlem de sonatone? Que tu tens un problema, eh? No. Que tu tens un problema amb l'oïda, eh? El dret, crec recordar. Rocco, a vegades també miraves mapes del temps, tu, de molt enllà, i m'ho llançaves allà en directe. M'ho trobava. D'aquí 15 dies, Mònica, jo, d'aquí 15 dies no he mirat res. És que es veu això? No, i no en tenia ni idea. I això era una mala jugada. I de fet estic mirant uns mapes del 30 de novembre i arriba fred a partir del 30. Que això surt d'aquí dos mesos. És que estem al gener, no pots mirar el 30 de novembre. 30 de novembre. Perquè ja ha passat. No faré cap comentari sobre... De regreso al futuro. Així és molt fàcil. Podria arribar la neu la primera setmana de desembre, ja. Però t'haig de dir que avui no has mirat el temps perquè has vingut amb jaqueta. I en canvi aquí el Marc sí que guanya un punt amb els meteoròlegs. Però, escolta, però em donaràs un punt per això? No. No, molt trist. Jo com a objecte m'apunto, també, eh? Us haig de dir que és el rus més incòmode que he viscut. A més, s'ha vist, sobretot amb els moviments, perquè éreu incapaços de mantenir-vos dins del vostre quadre i es veia que hi havia una tensió una mica de veritat. És que, perdoneu, on és el quadre? Jo encara no sé on està el quadre. Aquest quadre d'aquí, Marc! Però només hi ha una marca, està d'ella, només hi ha una marca, feu un quadre ben fet, home. Bueno, és el quadre que hi ha al casino. Està molt malament coordinat. Sí, senyor, molt malament. Organitzat. Això s'ha de fer un quadrat de verd per aquí i verd per allà. Són pesadíssims, tio. Vinga, endavant.
A veure, al final decanto el meu punt per una cosa que no m'ha agradat i és l'estratègia que ha fet servir el Rocco amb el tema de RAC 105 i l'Ernest, perquè s'ha intentat només guanyar un membre del jurat i a mi, en canvi, no m'ha fet la pilota en cap moment. I llavors el meu punt és pel Marc. Bravo! Bon aplaudiment, 1-1! Bravo! 1-1! Batalla ferrissada! Albert Buscarons. Espera. 1-1, eh? A veure. Ui! Agafem-nos fort. Qui decanta, això? Ara, jo només volia dir de la màniga curta, Ernest. I és que jo crec que... No, no, jo crec que el Rocco amaga alguna cosa. A veure si poguessis treure el jersei un moment, sisplau. Ep! Home, és que el Rocco és guapo, ja ho he dit jo. Hòstia, té pectorales, eh? Tu què vols, a veure? Tu què vols? No, tu què busques? Què vols tu? Que m'has enviat a una sauna? Nois, un moment. És l'escorxador, no First Dates, vale? Vamos a calmar-nos. Molt bé, està bé. Gràcies per aturar-ho, perquè pensava que... Vinga, endavant. Sí, cosificar la gent està molt mal. Albert Buscarons, sisplau. A veure, Rocco Steinhäuser, ho he dit bé? Sí, Steinhäuser. Jo flipava, dic, hòstia, per ser alemany, parla un català de puta mare. I algú em va dir, bueno, un dia, que és d'aquí. No, soc d'aquí. Jo vaig néixer fora. Ostres, doncs... I amb 10 anys vaig arribar aquí. Ah, amb 10 anys, vale. Sí. No, és que quan em van dir això de... Però si el tio és d'aquí... I no vaig aprendre català aquí, vaig aprendre castellà. Jo vaig venir amb zero. Castellà i català, zero, no sabia res. Tot comença a prendre sentit, perquè és que quan em van dir això, clar, jo vaig començar a no entendre allò de parlar de... Me diuen que va tindre que dimitir el que vindria a ser un desastre, vaig dir. Sí, sí, hòstia, sí, però si és català tenim un problema. Sí, sí. Però tens coses bones, perquè segueixes molt fidel als teus amics. I des de la ràdio expliques, doncs, el que continua fent a la tele, la Marta Torné, el Torito, no?, que tots continuen allà, i des de la ràdio, doncs, tot li dones altaveu. I Marc, tu ets presentador suplent, sí, però no t'ha portat el Jordi González a la mà al micro de RAC1. Tu has guanyat per mèrits propis. I si un dia Clavé se'n va treballar a Madrid, dono per fet que se t'emportaria. Així que el meu punt és pel Marc Serra. Marc Serra fa l'aplaudiment, guanyador de l'escorxador! Fa l'aplaudiment, Rocco Steinhäuser, Marc Serra, Ernest Covina, Mònica Usana, Albert Buscarons. Moltes gràcies, ens veiem a la propera! Demà vaig a la 17 a parlar. Gràcies. Quina naturalitat.